Acció Urgent ha vingut a presentar-nos el conte de Siena. Ha sigut una experiència molt bona per parlar de coeducació en els xiquets i a més han fet un simulacre en el que s'ho han passat pipa i esperem tornar a repetir el més pront possible. Gràcies. Antoni, l'experiència ha sigut molt bona, els xiquets han comptat molt bé que si es pot, si es vol, es pot, i la igualtat és la realitat d'avui en dia. Endavant. Jo vull. Sempre està mal. Si ens separem de la paret, això, podem dir, vale? Aquest és un important, que és un important. Apatit. Para que tengáis en casa y se lo veáis.